I ara, segueix la història de Sant Vicent Ferrer, en 1938, en l'any de fundació, decidia predicar entre altres coses. Predicar i parlar amb moriscos i jueus per a reconvertir el cristianisme. Això feia des d'esta manera, mirat a les coses. La llegenda, el dir popular dels pobles veïns, ens agrada fer la història més bonica i dient que Sant Vicent Ferrer ho feia de dalt. Evidentment, des d'alt, ja va com a púlpit, el volien millor, el sentirien millor, però com els dic, ell va estar al segle XIV i l'escala és del segle XVI, evidentment és impossible. Sant Vicent Ferrer va ser un sant molt prolífic, va fer molt de milagre. Podria ser un altre més, que 200 anys després de la mort predicant. Una cosa és la història i l'altra la llegenda. La gorra. Vale, continuem. Estem en el que en l'actualitat és la capella familiar d'Estreno per fer les seues celebracions religioses, però en l'antiguitat estava la sala capitular. Com he dit, sempre a la part est, a la Silla del Sol. Això no és el més gran, sinó que totes obres. La sala capitular sempre està instal·lada. I bé, normalment aquesta sala és quadrada, com la que tenim ací. Evidentment no hi ha retable, però els bancs estarien alrededor, estaria el banc del prior, que era el que presidia l'assemblea. La sala capitular és on dirigeix el capítol de l'ordre, és on es reunien els pares i fent les reunions per a portar una vida com més acorde, és on es feia l'examen quadrimestral al novici, així no es podia entrar tot flare, el novici, no sé, yo lo que no hace a mí no me puso verds a l'aire Ya veremos cómo el equipo. Encara que no està aquí, és una decisió familiar i jo la treballo Vale, així tenim la guisalla que el pare Borràs ens representa en el 1580. I bé, no és normal que la Santa Cena estiga presidint la massa que haurà l'oli. En aquest temps, així hi havia dos dependents xicotetes que haurà sigut una enfermeria, un oratori i així estava el refectori. I el comedor, però que era germà, que era malalt.
Als peus del Montgó, la muntanya solitària que domina Dénia i Xàbia es va establir en el segle XIV un grup d'habitants de quals s'assenyalaven una llogareta que havia viscut els habitants van mirar a Ols i van viure determinats els uns dels altres. Però un grup d'estos habitants va considerar que seria més convenient reformar la comunitat, visquer sota la primera i alguna cosa existiria. Una comissió de poders hauria de tenir la llicència per treballar per exposar els nostres propòsits al Pla de Recologia i no donar els seus. Així, l'ordre de la organització de la que ha treballat en l'opinió des de plans de les plans, les escoles, dedicada a la nostra primera casa gràcies a la donació de tot Alfons Miguel, i altres coses. I així ens van instal·lar el 1388 mentre anaven fent-se les obres. Avui en dia encara s'hi conserva la torre de l'antic. Per este camí passaren reis i llauradors, monjos i soldats, poètics i peregrins. A uns se'ls va portar la fe, a altres el poder. No sempre van trobar el que buscaven, però tots, durant segles, els hem rebut amb una abraçada de pau i un poc d'aigua fresca. Si volen acompanyar-me, al final d'este camí està la casa. Sant Jeroni de Cotalba es va fundar a finals del segle XIV en terres del ducat de Gandia i en unes quantes dècades es va convertir en el centre espiritual de la comarca de Rocafort. Estos murs han complit 6 segles. En la seva memòria de pedra guarden moments claus de la nostra història, una història que es va iniciar en temps de croada. En 1233, Jaume I